I hem triat aquest vi perquè creiem que reflexa molt el caràcter de Vilanova. La Granatxa és la varietat típica per excel·lència d'aquest poble, és el que més hi havia sempre fins a la filoxera, i el Cabernet Sauvignon li dona un cupatge molt especial. Llavors, amb el terreny de Llacorella i una vinya feta a 900 metres, li dona un caràcter molt únic.